La tardor i l'hivern són els millors moments per consumir bledes, una d'aquelles verdures que es pot cuinar de moltes maneres, però que molts nens han avorrit perquè el més habitual és cuinar-les bullides. Avui segur que el Pere ens explica alguna fórmula per aprofitar tots els seus nutrients i també ens tenen preparades, Míriam, altres productes d'aquesta època. Per on voleu començar? Doncs mira, et diria que... Clar, ara t'anava a presentar el protagonista sense... És el Pere Miquel, evidentment, ja ho sabeu, el nostre pagès de referència. Pere, bona tarda. Hola, bona tarda. Ara l'Emma em deia, quins altres productes de temporada tenim a punt? Penseu que avui us farem una classe de què? De bròquils i coliflors, que a vegades la gent confon la coliflor amb el bròquil. Doncs escolta, comença'm a ensenyar d'entrada què tenim aquí, a veure. Home, el primer que us ensenyaríem seria el bròquil morat d'aquí al Baix Llobregat, que és una varietat molt típica d'aquí nostra, que és una varietat que s'havia perdut i fa uns anys la vam tornar a recuperar tots els pagesos d'aquí al Baix Llobregat. És un bròquil que és molt tendre, l'ha de menjar molt tendre. Penseu que si heu de bullir 10 minuts l'altre, aquest en 5 minuts està fet, si no se us desfà. I quin gust té? És més fi, és com més mantecós. És molt diferent a el que tenim conegut habitualment. Home, jo aquest et diria que em serà fàcil tornar-lo a reconèixer, bàsicament perquè és morat. Home, aquí, sí. un altre. Aquest seria el romanesco. Aquest és el que li agrada a l'Emma. Sí, bueno, no, perdona, no és el romanesco. Aquest seria com aquest, el mateix, Sí? però en verd. D'acord. No és... A veure, és igual de tendre, però no tant com aquest. Aquest és el Messi dels tendres, per entendre'ns, El Messi dels bròquils és el bròquil morat, aquest mateix. conforme. I aquest seria el mateix, ho és molt també, no tant com aquest, i aleshores el que sí seria el romanesco seria aquest que us ensenyo d'aquí. Molt bé, o sigui, tindríem el Messi, que és el morat, el això Xavi, mateix. que seria el verd, Bueno, sí. sí, potser, i aquest que seria l'estrany, millor que no us hi No, posem. això seria el romanesco. Aquest és el romanesco. Té aquesta forma peculiar que té, és un bròquil que també és molt tendre, És molt tendre. Penseu que tot aquest tipus de bròquils d'ara, i amb el fred que està fent, els hi va molt bé perquè siguin més tendres i són molt més gustosos. Què necessita el bròquil per créixer bé del temps, Mira, el bròquil el que necessita és que faci fred, que hi hagi humitat, regar-lo, que tingui força aigua, el terra que tingui molta matèria orgànica. A part d'això, que no li va bé que siguin terres molt argillosos perquè encara que sembli aquesta planta molt grossa, té molt poca arrel. Tu agafes un bròquil, l'apretes una mica i l'arrencaries i té l'arrel molt petita. Tenim aquests tres que dèiem, que aquest potser és una mica el més estrany. I això són els bròquils. Aquests els bròquils, I ara us presentaré el que la gent ven com a bròquil. Ai, a veure. Compra com a bròquil. I això és una coliflor verda. Anem a veure, ara aquí ja m'estàs embolicant, Pere, aviam. Jo d'entrada veig diferència entre aquest... Home, aquest és diferent de tots. Clar, aquest jo crec que el podreu diferenciar bé. Sí. I aquest d'aquí? Això és una coliflor verda. El que passa que a l'hora de menjar-lo és molt més suau que una coliflor, no és tan flatós, no és tan dolç, i aleshores recorda més, si pot aproximar una mica al gust del bròquil. I també és de temporada, bròquil i coliflor són absolutament de temporada. En tenim algun altre de diferent? Bueno, llavors tindríem ja la coliflor, si la trobem aquí amb aquest mar que tenim aquí. Pere, de veritat t'ho dic. La coliflor, la blanca, Som una selva, això, Sí, bé que estem moníssims. Jo m'he perdut amb els jugadors del Barça, el coliflor què seria? Jo deixaria amb el Messi després dels altres que s'apanyin, tu. Val, d'acord, és una mica el que fa el Barça, no? Exacte, sí. És la pilota, Míriam, la coliflor és la pilota. Goita, què m'està dient l'Emma? L'Emma aquí diu que és que teniu la pilota. Que tenim la pilota? Bueno, sí, Pere, que això sembla una pilota. Bueno, sí, home, sí. Sí. A veure si ara aquí encara ens embolicarem més del compte. Pere, algun altre... Emma, aquí has estat molt fina. Algun altre producte de temporada? Productes de temporada, ara a l'hivern, per exemple, la carxofa que teniu aquí darrere. La carxofa, penseu que comença a collir-se a l'octubre. La gent es pensa que... No, a l'octubre ja es comença a collir, el que passa que són quantitats molt petites i cada molts dies es cull, però ja es comença a collir perquè ja fa capsa. Aleshores, el fort, diguem que vindria cap al febrer, finals de febrer, març, ve el fort. Què vol dir que fa capsa? Amb aquest fred li va molt bé també la carxofa, però frena molt la seva producció. A veure, ara aquí l'Emma em feia una acotació, em diu el Pere acaba de dir que fa capsa. Què vol dir que fa capsa? Bueno, que fa el fruit. Que fa el fruit, o sigui, que es forma el fruit de la carxofa, O sigui, jo dedueixo, Emma, que deu ser que es tenca. Tu una vegada ens vas explicar, Pere, que depenent si feia fred o no en feia, trobàvem la carxofa més o menys oberta. Explica'ns això.
Sí, a veure, quan fa molt de fred, la carxofa fa el forat aquest que tenim, perquè amb aquest forat el que fa és recollir la humitat, val? I el que fa amb aquest forat és recollir la humitat i és la forma natural de la carxofa quan fa fred. Quan fa molta calor, moltes vegades veiem aquelles carxofes que són punxegudes una mica, i molta gent es pensa que és que ja són velles. No, les primeres carxofes que culls, a vegades, si les culls a començaments d'octubre i és com aquest any a l'octubre feia molt bo, també són tancades. I el que fan és que per protegir-se de no perdre aquesta humitat, el que fa la carxofa, que són més intel·ligents que les persones, es tanquen i per no perdre la humitat. I aleshores per això són més tendres, així que si fossin obertes. Veus, Emma, ara ja sabem la capseta de les carxofes, tenim també els bròquils i les cols. Jo crec que és moment, no, Emma, que li preguntem la recepta, què et sembla, tu? Mira, m'has llegit el pensament, perquè clar, explica-li que jo he parlat que les bledes són avorrides, el bròquil i la coliflor, depèn de com, també ho poden ser. Aviam, l'Emma feia una pregunta que deia les bledes són avorrides, ella les troba avorrides, i em diu, podem fer d'alguna manera el bròquil i la coliflor que no siguin avorrits? Pere, toca. Home, i tant. A veure. Bueno, però això que Sense són avorrits, cansalada. això va cadascú, No sé què em diu l'Emma ara. Sense cansalada, sense cansalada. Diu que, a veure si ets capaç, atenció, repte de la tarda, Sí. Sense cansalada. Sense cansalada? Home, jo sóc capaç. Però és una llàstima, no? Jo penso... Doncs va, endinya-li la recepta, Pere. Home, no sé si us l'hauré dit alguna vegada. És una recepta que feia la meva àvia, que es fa amb el bròquil morat. I primer es bulleix el bròquil, per una banda, Aquest, senyors i senyors. i quan el tenim bullit, tenim preparades unes mongetes seques d'aquestes del ganxet o del que sigui. Unes bones mongetes d'aquí, també, Bròquil de Baix Llobregat, mongetes d'aquí, també. Escolta, llavors es posa una miqueta de cansalada, en su defecto, se li pot posar pernil dolç, si volen, Jo els hi deixo que posin pernil dolç, jo no me'l fotré, però bueno, si volen fotre pernil dolç, que li fotin. A l'Emma li posarem pernil dolç. Posarem surini de caiga, que ho foten a tot arreu, ara. Doncs se li posa una miqueta de cansalada a tot, es remena tot, la veritat, queda bastant una cosa, queda una mica com un trinxat, Molt bé. Però bueno, és una cosa, això, és que és així de senzill, bullir això, barrejar-ho amb les mongetes una mica fregidetes, amb la cansalada, poc feta la cansalada, perquè si no li dona molta sal, molt de gust de sal, i a disfrutar, escolta, és que se't cauen les llàgrimes mentre menges això. I de la bleda la salvem d'alguna manera, que l'Emma deia que era avorrida. Home, de la bleda, el millor que podem dir és que es mengen calentes i es caguen fredes. Doncs, què voleu que us hi digui? Gairebé que ho deixaríem aquí, aquests productes de temporada, Emma. Jo crec que sí, és únic i no ha aconseguit el repte, ja li pots dir de part meva. Escolta'm, Diu que després ens ets retrobem. únic i que no has aconseguit el repte de no fer-ho sense cansalada. És que m'he proposat no aconseguir-lo, Això és un duel de titans. Que vagi Molt molt bé, bé. us deixem aquí molts bròquils. Escolta, bon cap de setmana i després ens expliques la previsió. Fins ara! Fins ara.